Hola, bon dia. He rebut estos días algunos mensajes preguntant-me si se podia estar aquest temps de quarantena sense fer res i sí, se pot estar sense fer res. Se pot estar perfectament assegut en la caire. De fet, volia gravar un vídeo per mostrar aquesta tècnica. Primer es comença per estar un minutet assegut a la caire sense fer res, després se continuen 2 i jo ja he arribat a estar fins a 1 hora assegut a la caire sense fer res. Així que sí, se pot estar sense fer res. Se pot estar sense fer ioga, sense fer exercicis, sense fer dinàmiques, sense estudiar per a oposicions, sense llegir tots aquests llibres que estan pendents, sense fer una dieta estricta, sense aprendre a cuinar receptes que no havies cuinat mai. I, de fet, se pot també guanyar pes en esta quarantena. Se pot guanyar perfectament. I no passa absolutament res. Se pot estar sense fer res. Veus? Ara vos he fet una xicoteta mostra d'estar un segon sense fer res. En esforç se pot aconseguir. Bueno, això és que és així. No pareix que tinguem una obligació de fer coses, de treure profit a esta quarantena i de fer 1000 coses que no havies fet mai. Llegir tots els llibres pendents que tenies, fer estudiar el que no havies estudiat, fer una rutina d'exercicis i a voltes, pues, a lo millor no estem de vacances ni estem en un temps d'aprofitar, estem en quarantena i pues, molta gent ho estem passant mal i no passa res per no estar dies sense fer res, no n'hi ha que sentir-se culpable. Estem en lo de sempre, en què sembla que tinguem unes obligacions o per tema social tinguem que, com la gent puja vídeos, puja contingut de consells, fent coses, fent activitats, sempre aprofitant el temps, tot molt wonderful, i sembla que nosaltres tinguem que fer lo mateix, i si no ho fas, et sents culpable. I bueno, pues n'hi haurà dies que se podran fer coses i n'hi haurà dies que no se podran fer coses. Bueno, dir que aquesta primera part del vídeo no ha sigut idea meua, l'he vist d'un vídeo d'un actor que es diu Òscar Terol. Em va agradar la idea perquè reflecteix molt bé el que volia expressar i simplement això. Sí que n'hi ha una cosa que jo aconsellaria, perquè sí que és de veres que ajuda a sentir-se molt bé, que és el fet d'alçar-se, dutxar-se i vestir-se. Encara que no vagis a eixir a cap lloc, el fet d'estar vestit i dutxat sí que és veritat que millora prou l'estat d'ànim. Per lo de més, és el que he dit, és que realment ho traslada prou bé aquest actor, vull dir, si no n'hi ha dies que no vols fer res, doncs no passa res, vull dir, pots estar assegut en la caire sense meditar, sense fer pautes d'exercicis, pots estar perfectament, sense cap problema, no n'hi ha ninguna obligació. Sembla que en la societat, sempre s'ha dit el dit, no?, el refrany, que era de que la cara és l'espill de l'ànima. I ara sembla que anem a un moviment contrari, no? És com que se projecta una imatge que s'està bé i és com que t'has de convèncer de que estàs bé i has de fer 1000 coses. És com que la imatge exterior és la que ha de condicionar el teu estat interior. I no sempre és així, vull dir, no passa res. N'hi ha dies i dies, així que no et sengues culpable si un dia estàs assegut a la caire o no fas res. Vull dir, si és que no hi ha ningú problema.